Hola, bon dia. Diu un poema de Vicent Andrés Estellés i la felicitat li dona al rostre un complagut i arcaic color de cera dins el caixó individual i còmode. El més destacat poeta valencià d'este segle va morir ahir a les 7 de la vesprada. Durant esta mitja hora d'informació que ara comença parlarem d'ell, com no, però també ho farem d'altres temes que avui han sigut notícia. Vicent Andrés Estellés, el poeta valencià més important del segle XX, mor a València després de patir fa 11 dies una embòlia cerebral. El soterrar serà demà al migdia al seu poble, Burjassot. El món cultural i polític lamenta la pèrdua de Vicent Andrés Estellés. El president de la Generalitat destaca la qualitat literària i humana del gran poeta valencià. La moció de censura presentada contra l'alcalde de Peníscola, Ricardo Albiol, va ser ajornada a nit pels incidents ocorreguts abans d'iniciar-se la sessió. El Congrés dels Diputats de Rússia desafia el president Boris Yeltsin i el seu enemic Hasbulato. El principi d'acord per eixir de la crisi és rebutjat. Ara votarà en secret la destitució dels dos líders. 2 dies després de guanyar la Copa d'Europa, el Dorna es proclama campió de Lliga de Bàsquet Femení espanyola en derrotar el Juvent de Sant Sebastià. El cor del poeta valencià Vicent Andrés Estellés es va parar ahir a la vesprada. L'escriptor, un dels més grans de la literatura valenciana contemporània, moria als 68 anys d'edat a l'Hospital La Fe de València, on va ingressar fa 11 dies a causa d'una afecció vascular cerebral. El cos d'Andrés Estellés es troba en el tanatori de la Fe i demà al migdia es traslladaran les restes a l'església de Sant Miquel de Burjassot, on se celebrarà el sepeli. Joan Fuster, gran amic del poeta de Burjassot, va qualificar Estellés com la veu més intensa i més potent que s'ha fet sentir al nostre poble en els últims segles. Nascut a Burjassot fa 68 anys, ens ha deixat una vasta obra poètica en la qual la mort i el sexe han sigut motiu de la seva creació literària. I tu sols estaràs despert, i tu estaràs despert per tots. No t'han parit per a dormir, et pariren per a vetllar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva. Vicent Andrés Estellés va vindre al món a Burjassot l'any 1924 al si d'una família humil. A l'edat de 15 anys, acabada ja la Guerra Civil, va començar a treballar de forner i després d'orfebre i mecanògraf. La seva vocació literària i la consciència que pren del món que l'envolta fan que comenci a escriure i que publique en l'any 43 el primer article en un diari. Als 19 anys havia trobat l'ofici que realment li agradava. Un any després passa una temporada a Madrid per estudiar periodisme i quan torna a València treballa a Les Províncies, diari del qual arribaria a ser redactor en cap a l'edat de 34 anys, amb la il·lusió d'obrir nous camins professionals. Queríamos hacer un periódico nuevo y una Valencia nueva y unas hojas nuevas y el director Martín Domínguez del periódico nos apoyaba entusiastamente. Llegamos a crear unas páginas de información juvenil que se publicaron bastante tiempo y creamos unos suplementos que los hacíamos exclusivamente Estellés y yo y abríamos caminos distintos al periodismo que entonces se podía hacer. No tarda a introduir-se als nuclis d'activitat cultural i pront es relaciona amb Joan Fuster i Manuel Sánchez Guarner. En 1955 es casa amb Isabel Lorente, a qui sempre li ha agraït la companyia i l'ajuda. La producció poètica i les publicacions de Vicent Andrés Estellés van en augment i l'any 58 guanya el Premi València de la Diputació amb La clau que obri tots els panys. En este llibre anticipa el que escriuria després. El sexe, l'amor i la mort es plantegen cruament. En 1971 publica 5 llibres més, entre els quals es troba el Llibre de les Meravelles, en què fa un recorregut per la València d'aquell temps, els records d'infantesa i l'adolescència. Del 72 al 92 publica 10 volums que recullen gran part de la producció literària. Ple de projectes, Vicent Andrés Estellés necessita crear contínuament, però la salut no és la millor aliada dels últims anys. En 1978 se li concedeix el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes i en 1990 rep el de les Lletres Valencianes. A més de la creació poètica, també va escriure novel·les, obres teatrals, guions de cinema i, a banda, el treball periodístic. Lletres de canvi, recomana Tenebres, primera audició, són, entre altres, el llegat cultural que ens ha deixat l'emblemàtic poeta valencià. El president de la Generalitat, Joan Lerma, es lamentava este matí de la pèrdua del poeta i de l'amic. Un poeta que és, en paraules de Joan Lerma, el més important de la nostra generació, profundament apassionat i amant del seu poble. El president de la Generalitat ha valorat també de Vicent Andrés Estellés el seu compromís amb un projecte cívic ben arrelat en la societat.
La mort de Vicent Andrés Estellés és algo que ens ompli a tots de pesar. Vicent Andrés Estellés és un poeta, però és també un amic de totes les persones que el coneixien i, sobretot, és probablement el poeta més important que ha marcat la nostra generació. Però ell no era només un poeta. Era un poeta del seu temps, de la seva realitat, i era una persona profundament apassionada i compromesa en tota la seva societat. Volia al seu poble, tenia consciència de la necessitat de la participació, era una persona que civilment tenia clara consciència del seu paper com a persona i com a intel·lectual. La seva mort ens deixa un buit molt difícil d'omplir, però en tot cas, en tota seguretat, ell haguera volgut que la seva obra continuara en la presència de nova gent, però això sí, com ell, apassionada i compromesa en el seu temps, en la seva idea de lo que té que ser el nostre poble, en un projecte cívic cada vegada en més arrels i més important al nostre país. Tot el món de la cultura valenciana s'ha mostrat consternat per la mort de Vicent Andrés Estellés. De l'autor de la més apassionada poesia contemporània es destaca la gran qualitat literària de la seva obra i l'especial relació personal que mantenia amb els amics. Hem recollit les paraules d'intel·lectuals i gent de la cultura de Castelló, València i Alacant. Estes són algunes. Vicent Andrés Estellés és el poeta que ha sabut cantar la transició democràtica, la consecució de les llibertats. El seu poema Assumiràs la veu d'un poble va presidir reunions, va presidir mítings, va presidir la transició democràtica. Un documentalista, un reporter impressionant de totes aquestes deficiències de postguerra, dir-les amb una força, amb un vitalisme i amb de vegades una tensió dramàtica tan intensa que ningú altre podia dir la mateixa història. Y ya no recuerdo haber visto posteriormente, no lo recuerdo con exactitud, pero su imagen, sobre todo sus versos, su voz, son inolvidables. La seva obra pense que és una fita dins del panorama poètic del País Valencià. És el representant màxim del realisme poètic. És la primera figura, el primer autor literari, el primer poeta valencià des de feia molts segles que trenca amb un sistema de poesia, diguem-ne, xoc floralesca, superficial, i entonces ell fa de la poesia un autèntic document íntim, líric, però un autèntic document d'una realitat, d'un ser, d'unes gents i d'un país i d'uns pobles i d'uns sentiments. Eixos són els dos estellesos que recordaré. L'estelles que crida per un amor carnal sense bardisses en una València enfosquida, en una València de postguerra, en una València que es va reconstruint mentre ell veu que va perdent la joventut, i aquell estellers que crida i demana que a través del compromís s'ha d'assumir la veu del seu poble. Era una persona en qui donava gust parlar, tenia sempre una enorme quantitat d'anècdotes i de records que contava amb la mateixa gràcia que tenia per escriure. Tenim una similitud en una cosa, que creiem que la literatura, ell ho creia i jo ho crec també, s'ha de comprometre en el país, i ell era un home completament compromès. Les seues obres lluiten per la nostra llibertat, per la nostra cultura. Ell és un valencià compromès de cap a peus amb els destins del seu poble, i no solament és un poeta per descomptar del més fantàstic que ha produït el País Valencià tot el segle XX, sinó des dels grans clàssics. És aquesta contraposició entre la seva aparença física. És un home que físicament el veies com a poqueta cosa, com a fràgil, com a dèbil, i la seva increïble vitalitat, la seva immensa força interior. Cada vesprà,
a l'entrar a treballar, perquè només se treballava per la vesprada entonces, era normal tindre una lectura poètica amb Estellés. Ell anava llegint els seus versos. Ell volia constantment saber quina era l'opinió des de més sobre la seva poesia, de la que s'assegurava que havia llibretes i més llibretes escrites a casa seva que mai havien tingut oportunitat de ser publicades. Fa 10 minuts que m'he enterat de la gran pèrdua, de la pèrdua irreparable de Vicent. Vicent Andrés Estellés era molt amic meu. I, a més, ha estat un dels més grans poetes, no només del nostre país, sinó que jo diria a nivell internacional. Era difícil i totalment casual que Ovidi Montllor, l'artista que més voltes ha cantat i recitat Vicent Andrés Estellés, es trobara en l'escenari quan el poeta moria. En este emocionant ambient acabava a nit a Castalla el recital del cantant Ovidi Montllor. L'home que més ha interpretat l'obra del poeta de Burjassot va rebre la notícia de la seva mort en plena actuació. Havíem previst un parell de cançons, ja que vostès eren tan amables. No estic massa en condicions de cantar. Intentarem cantar-ho, m'aclame a tu. Era inevitable retre-li un homenatge improvisat i carregat d'emoció. La peça elegida per a este homenatge va ser M'aclame a tu. M'aclame a tu, mare de terra sol, arrapa els teus genolls amb ungles brutes, invoca un nom secret a consigne, mare de pols, segresta d'esperança. Mentre el gran foc o la ferocitat segueix camins, segueix foscos camins, m'agafen bosque més estimat i cartelló del matí limitat. El clar camí, el pregó idioma, un alfabet fosforescent de pedres, un alfabet sempre en la clau al pal, el nen de sí va sendera de llum.